Hola, en aquest vídeo tutorial veurem com es fan circuits amb Tinkercad. El primer exemple que veurem és la simulació d'un circuit analògic. Per a fer-lo, el farem de la forma més senzilla possible. Utilitzarem un LED que el posarem que sigui de color verd. Es pot escollir entre uns pocs colors. Posarem una bateria, en aquest cas d'un volt i mig, i també posarem una resistència que normalment es posa a la realitat per a protegir el LED i que l'excés de voltatge no ho faci malbé. Tot seguit, unim o realitzem les connexions. La part positiva del generador de la pila ha d'anar a la patilla del LED que no està doblegada, que és la positiva, i la que està doblegada és la negativa, va al vermell. Si fem la simulació que s'inicia, veiem que el LED està lleugerament més il·luminat que abans. En aquest exemple, el que veiem és el mateix muntatge, però realitzat ara amb una placa Arduino, en lloc del generador o la pila que teníem abans. El muntatge és exactament igual, l'única diferència és que ara en lloc de pol positiu i negatiu tenim els pins d'entrada GND i el de sortida el pin 13. La simulació el que fa és que el LED s'encén i s'apaga a cada segon. Podem veure el codi que fa això i veiem que el codi es pot construir unint blocs o també es pot construir a partir del codi que utilitzen les plaques Arduino per a la seva programació. Això és tot.